i gràcies per la invitació al Centre d'Estudis Jurics que ens ha convidat a estar aquí amb vosaltres i bueno, és un luxe estar amb la, amb la Rosa i l'Arguel i retrobar-me amb molta gent que coneixem hi ha moltes persones que, com bueno, han pensat aquest, això d'aquesta jornada d'un nou impuls per la mediació, claro, avui te retrobes amb molta gent que fa molts anys que estem impulsant. Sí? La Núria, Vigianueva, a l'Àngel Guiamat, una quantitat de gent que estem aquí fa molts anys fent coses per intentar que la mediació sigui una realitat eh, cada cop més establerta a Catalunya. Jo crec que, de fet, almenys mirant una mica amb els anys, crec que, que estem logrando, que, evidentment, sempre hi ha més passos per fer i hi ha més coses per, bueno, per repensar i per canviar. I aquí s'ha ser fer una, una mica la idea de, de la xerrada que vam tenir prèviament fa uns dies, juntament amb la, amb la Núria, quan estàvem organitzant, organitzant aquesta xerrada d'avui. La idea és que no farem alguns inputs, donarem algunes idees, però crec que és interessant després el debat i, i les reflexions de tots. Quan tu penses en el tema de la innovació, bueno, jo almenys he pensat en tres nivells. Un nivell que té a veure amb visualitzar el que s'està fent i el que s'ha fet, que jo crec que és molta tasca, moltes mediacions i segurament eh, molt bones experiències per a moltes persones que han passat per l'experiència de, de ser parts en una mediació. Jo he sigut part en una mediació també, o sigui que l'he viscut a l'altra banda i funciona. Ho recomano perquè funciona almenys des d'aquesta perspectiva de ser part també. Una altra visió té a veure amb renovar, donar una nova visió sobre el que està fent i crec que és interessant el que ha plantejat la Rosa com a eixos per a poder desenvolupar els propers anys i, i realment creo que me agrada agradar tener una mica más de tiempo para irme toda fondo porque hay ideas muy buenas. después explicaré también algunas de otras que que he en un grupo para recolzar aquí está aquí está no input que es la tercera visión ¿sí? del tema de la innovación bueno es donar eh, después están de en tan has de parar has de repensar bueno qué unas cosas se abrían de hacer de una otra manera o de, hacer de una forma mejor? y cree que se empeñan cosas Hi ha una part que ens pertoca als professionals que eh, rebem a la gent i que som els que estem cada dia intentant fer mediacions i que intentem ajudar les persones a gestionar el conf els conflictes que tenen de la forma més adient, més propera i més eh, possible per a ells. Sí? Jo crec que els mediadors, i ara sí parlaré de la figura del, del mediador, sempre té una oportunitat. Cada cop que té la possibilitat de parlar amb una persona que ve a una sessió informativa o a una primera sessió de mediació, sempre és una oportunitat, no només per, a que, per a intentar una mediació, sinó perquè la gent provi una cosa que en la gran majoria de les vegades és nova. Jo no he trobat a molta gent que hagi passat moltes vegades per una mediació, sempre sembla que és la, el primer cop, però sí el que m'estic trobant l'últim any són persones que comencen a trucar, a demanar mediació, perquè algun conegut l'ha fet servir, li ha servit i pensa, bueno, mira, ho provaré. I això és una cosa nova i jo crec que és un indicador interessant. Ara, crec que evidentment hi ha molta cosa que té a veure amb, amb la voluntarietat de les parts perquè puguin quedar-se i vulguin quedar-se i vulguin provar la mediació, però hi ha una part fonamental del mediador. Jo crec que el professional té una responsabilitat eh, pedagògica d'alguna manera, però també perquè aquesta possibilitat, aquesta oportunitat que la gent està davant d'un mediador sigui una possibilitat en la qual has de posar molt d'esforç que la gent eh, pugui veure les, els beneficis i l'oportunitat que té de, de provar una cosa que és diferent. És veritat, com deia la Rosa, que a vegades la gent arriba una mica tard sí? o el conflicte quan ve derivat de l'àmbit judicial ve amb molt pocs dies o setmanes a la vista i Uh, y la gente está esperando FAMOL de TEMS y es verdad que la gente está una mica desconcertada. Yo creo que un TEMS prudent eh, sería un mínimo de dos meses avance de un señalamiento de una vista. Habría de ser la, el intento de probar mediación, no estoy hablando de dos años ni de seis meses, pero al menos tenéis dos meses para que en dos meses se puedan hacer, hacer muchas cosas y la gente ya se adonas si realmente está en un camino. que li convindrà o està perdent el temps. Sí? Però quan a vegades m'ha passat de mediacions que em deriven i, clar, i a 15 dies o a una setmana tenen una vista assenyalada després de dos anys d'estar esperant, és molt difícil remuntar aquesta situació. Igual ho fem dins de tot el que, el que puguem. Crec que a, en aquest sentit eh, la feina d'un mediador no només és explicar què és el que podem oferir, de què es tracta l'espai, tot el que es pot fer dins d'una mediació, si no crec, crec que hi ha una cosa que té a veure amb l'actitud professional de donar confiança i seguretat en una, en una pràctica que és nova, en una experiència que no han passat, que tot el desconegut genera desconfiança. I en aquest sentit, si el mediador pot donar aquest espai de seguretat i de confiança, pot lograr que les persones puguin baixar les defenses, les ansietats i, i provar una cosa nova de la que segurament en principi no creuen, perquè ells han intentat resoldre o parlar amb aquesta altra persona amb la que tenen un conflicte i, evidentment, no li ha funcionat i han entrat en la via coercitiva, la via judicial o la via de la tallada del diàleg. I, i clar, quan tu convides a, a una cosa, bueno, ens hem de retrobar, hem de parlar, hem de, heu d'escoltar, bueno, s'ha de fer amb, molt, amb moltes ganes, amb una convicció, podré explicar què és una oportunitat i les oportunitats passen o s'aprofiten. I això depèn sempre de l'altra banda, de l'altra persona, que és el protagonista. El protagonista al final de la d'aquesta funció, d'aquesta invitació de la mediació. Jo quan parlo d'oportunitat també m'agrada explicar el tema de la voluntarietat, y siempre explico que la mediación es, es una, una posibilidad y que es un procedimiento totalmente voluntario y que la gente puede probar la mediación y siempre digo mira si no estás cómodo achacas si y tan vas no me has de donar explicaciones uh, y yo no te consecuencias tú decides si te quedas certificas eh, si la mediación o vos marcha ahora la alta parte le pasa al matej la alta parte también puede achacar si marcha y que la otra parte Es quedi en mediació, intenti arreglar en mediació amb tu, en, molt, en, en una situació molt gran o en molta quantitat depèn de tu. Tu tens també la capacitat que la voluntarietat de l'altre estigui afectada o no. Depèn de com tu parles, de parlar de, de la forma, del contingut, del que diguis, l'altre pot marxar o pot quedar-se. I aquí crec que és important, en aquest sentit, que la gent entengui que són els protagonistes, però això implica també compromís, i corresponsabilització. No és només venir, sinó és estar i estar d'una manera en la qual tot el que estàs fent està afectant la conducta de l'altre. I això finalment et repercutirà a tu. Que les persones puguin ser conscients d'aquest paper en la mediació jo crec que és fonamental per a, per a que puguin entendre quin és el, el rol que els toca a ells. El nostre rol és en que les persones puguin entendre que no tenen res a perdre. Que es una posibilidad, que no están renunciando a CapDread ni a capa otra posibilidad, al contrario, tienen la posibilidad de probar, pero ya una feina de, de venta o de captación de, de, un, de una situación que es nova. Yo creo que es interesante que la JEMPUGI entienda que la mediación también es un spy de evaluación de diversos escenarios. ¿no? Y la JEMPUGI también permite a la mediación pensar: bueno, quién es el conflicto que tiene, quién es la situación que voy a resolver, cómo la podría resolver la mediación, que ayote un cost. té una inversió de temps i té un risc, evidentment, però entrar al sistema judicial també té un cost, té un risc i té un benefici. I, i, i és una oportunitat també. I no fer res també té costos, té riscos i té bueno, eh, possibilitats que, que s'estan posant sobre la taula. Quan la gent pot entendre els diversos escenaris pot triar també. I en aquest sentit, bueno, la feina de mediadores també ajudarà a avaluar la situació en la que està i la situació en la que podria estar. Jo crec que en aquest sentit també, la mediació és un espai per a tots. Eh, llegia abans el tema de la desconfiança d'altres col·lectius o la desconfiança o l'amenaça la, que pot ser visguda per al món dels de llicenciats de, de o els professionals del dret. Jo crec que tota la contrària, amb la mediació realment es pot desenvolupar tot un nou rol per a un advocat, per a l'advocat que la crea l'assessorament i que el podria, i que pot acompanyar a les parts en mediació. Hi ha molts advocats, i jo conec molt, sobretot per l'experiència, que els agrada l'assessorament, els agrada l'anàlisi del conflicte i els agrada acompanyar a les persones en mediació i ajudar-les a entendre on estan i on podrien estar. Que aquesta és la feina de l'advocat dins de la mediació i el mediador li ha de donar aquest espai. Jo soc dels mediadors que sempre que les persones vulguin venir amb advocats, endavant les portes obertes i som un grup de professionals que estem per ajudar les persones a sortir d'aquesta situació que a vegades és una mica dilemàtica. Ara, la tasca és diferent. El mediador està d'alguna manera treballant amb les persones per poder produir un espai de diàleg, un espai d'anàlisi del conflicte i un espai de sortida i l'advocat està per ajudar les persones a reflexionar i entendre on podrien estar i què és el que els podria passar en un altre escenari i finalment són els que van assessorar a les parts. Els mediadors no assessorem ni li diem a la gent que és el que de fer. Per això està l'advocat, que és el professional que la persona ha triat de la màxima confiança i quan les persones estan en la sala de mediació recolzades i acompanyades per aquests professionals de gran confiança, estan molt millor també i i realment poden parlar amb més seguretat, amb més tranquil·litat, i tot el procés és transparent en aquest sentit, no hi ha coses amagades, sinó que al contrari, jo crec que és un espai en el qual tots tenen moltes coses que fer i, i dir. El repte que tenim és la desconfiança. Sí, perquè és, és un espai desconegut perquè molta gent no l'ha provat, perquè no saben que, que, on estan a vegades i amb qui estan. Jo crec que és important treballar el tema de la qualitat dels professionals. Sé que som molts, som molts els professionals que estem en els registres eh, públics de mediació i crec que s'haurien de revisar, evidentment, eh, i soc, bueno, com soc formador de mediadors també em preocupa sempre el tema de, bueno, de la qualitat. Sí? No tothom, eh, després d'haver fet la formació, depèn on l'hagi fet, ha pogut mediar o ha pogut mediar massa o ha pogut tenir moltes experiències i això, evidentment, quan no practiques una cosa, els coneixements comencen com a diluir-se. No? I crec que poder fer una revisió del, del registre seria interessant i tot el que podem fer per ajudar a actualitzar o per renovar també els inputs i les ganes i, i les energies del mediador estem, estem, estem amb això. Fa uns mesos jo vaig tenir la sort d'estar convidat per aquesta casa per participar d'un grup de persones que van formar Bueno, que ens va uh, encomendar el Pasqual Ortúnio, va ser un grup d'estudi per al foment dels mitjans alternatius de resolució de conflictes i això es va transformar en 15 propostes que vam fer per impulsar la mediació a Catalunya. Jo he demanat autorització al Pasqual per poder dir això i m'ha dit que sí, o sigui sea que encara això no està publicat, però sí que puc dir una mica del que vam estar treballant. El grup el vam composar amb el Pasqual, l'Esther Vilalta, que és una professora de la UOC, la Elena Romero del Colegio de, Notarías, de Notaris, al Juan José de Márquez, que es fiscal de, CA, de GA y delegado de Menors, y yo representaré a la Pompeu Fabra y al Colegio de Psicólogos. Y vam, va a ser una, una serie de tribadas en las cuales van a dar una serie de ideas que quería transmitir o compartían busaltras, porque creían que si realmente Buria que la mediación sigue instalada en Cataluña de una forma definitiva, habrían de entender a Cataluña como un país mediador. ¿Sí? Y, eso ha de ser, y eso se ha de traducir una serie de, de líneas de acciones uh, de desembolupamiento e implementación de la mediación en diversos niveles. En el ámbito judicial, pero en el ámbito de las administraciones públicas, en el ámbito de los usuarios y el ciudadanos, en el ámbito profesional también de la evaluación de la calidad de la mediación y de los profesionales mediadores. En aquel sentido, también van a esta idea que tenía el reglamento de la nuestra ley. en el qual establir un consell assessor permanent professional que pugui orientar i supervisar també l'implementació de les polítiques públiques en mediació. Però les polítiques públiques en mediació s'han de fer i les polítiques públiques es tradueixen en realitat quan hi ha partides pressupostàries que recolzin aquestes polítiques públiques. Si no, tot des de la voluntarietat no podem. També vam suggerir establir un programa de qualitat dels mediadors del registre públic, que jo crec que bueno, la Rosa ja ha començat a fer molta feina amb això. I també pensar, una de les idees que havíem pensat era fer o programar un plan pilot d'almenys 10 anys, de provar aquesta qüestió que tenen altres països d'ES, la obligatorietat de poder passar per una sessió informativa a les persones que entren en el sistema judicial. Persones que volen resoldre el seu conflicte i com coneixen el que coneixen, que és el món judicial, i el coneixen d'aquella manera, tenir la possibilitat de participar sempre per una sessió i poder triar si volen entrar en una via o en altra, jo crec que és important. Països que han desenvolupat aquestes polítiques bueno, tenen resultats amb uns números que són interessants. Si veiem l'experiència italiana, que és la més propera, eh, canta per si sola. Sí? Per altra banda, també vam parlar d'implementar programes de supervisió, i vam oferir programes de supervisió per als mediadors que estan també eh, en els registres, fer convenis amb les universitats que donen formació en mediació. Hi ha moltes coses a les quals podem sumar esforços. Mm, això es va traduir en un document de 15 idees que estan desenvolupades, però hi ha algunes que eh, sí m'agradaria remarcar. Una té a veure amb l'impuls d'un projecte del dret civil de Catalunya com un dret de la concòrdia, i, bueno, I això és recuperar també l'esperit de la mediació i bueno, pensar la mediació com un instrument també per defensar els interessos de tots. Sí? i totes les persones que quan entren a una mediació, estan buscant un pacte, un acord que sigui la inversió més segura per al problema que tenen. Una altra de les idees va ser la promoció d'un missatge. publicitario que sería ahorre mediando, ¿sí? o vas a destabilizar cuando entras en mediación, y entrar en mediación también se habría de traducir en números, que Raquel ahora nos explicará, y los números también son muy, muy claros, pero no sé si la gente es consciente del que podés destabilizar, no me centremos en, en esfuerzos, en energía, sino también en dinero. No me las personas implicadas, sino el sistema. ¿Sí? Nos Costa mucho dinés a todos, a los ciudadanos y a las ciudadanas, cada cop que una persona posea una demanda judicial. a una altra i no sempre aquests diners estan, bueno, estan rendint com, com haurien de rendir. Una altra idea serà la promoció de la mediació dins de les universitats, dins del que són uh, les carreres de grau. Vam pensar que realment les facultats de dret, les facultats de psicologia i altres professions molt properes a la mediació podrien impulsar i fer trobades interuniversitàries sobre les ADR, les, els mètodes de resolució alternativa de disputes. Vam parlar de fer un impuls per la creació d'un Consell Civil de la Mediació a Catalunya, que això bueno, està, està previst per l'article 24 de la Llei de Mediació del Dret Privat de Catalunya, però bueno, és uh, otorgar al ciutadà també, donar al ciutadà la confiança uh, en mediadors certificats eh, en el qual s'incorporen noves tecnologies, mediadors que també estan d'alguna manera controlats i, i estan passant per un programa de, de qualitat i desenvolupar també experiències d'altres possibilitats que la gestió alternativa de conflictes pot donar. Això fa un, uns mesos, al fa un any més o menys, vaig tenir la sort d'estar convidat pel govern, govern de Xile per avaluar un programa de mediació nacional que ells tenen en l'àmbit eh, comunitari, però conjuntament amb mi va, anar, va venir la Clara Casado, para, que és una mediadora de l'equip de mediació penal, de la Generalitat i ja va estar fent la mateixa feina en l'àmbit penal. I ells tenen tot lligat. I una qüestió interessant és que sempre en aquests centres, que és, que és un model de país i que està desenvolupat en tot el país, tenen eh, el mateix espai, tenen el punt de la mediació, el punt de l'assessorament jurídic eh, gratuït, el punt de la negociació, espais perquè els advocats també puguin negociar altres eh, i també barrejats als equips que treballen en l'àmbit de la mediació penal i la mediació comunitària. Al final, a vegades, entre que una mediació, un conflicte és comunitari o és, un, o és penal, és una qüestió de temps i de pujada de, de la conflictivitat. Quan tu ves mecanismes en els quals eh, les qüestions estan més ordenades i més optimitzades, tan n'adones que no és un tema de recursos, sinó que és un tema d'organització i és un tema d'aposta. Com he dit abans, les apostes han de ser les dels professionals, sempre les teniu, i les teniu tots, perquè els que estem aquí ens agrada i ens agrada la nostra feina i sabem que això ajuda a conviure en un país millor, però necessitem partides pressupostàries i polítiques clares i una aposta clara per a que això realment es converteixi en el que vaig dir al principi, no? que Catalunya sigui un país mediador no sé, crec que més o menys estic amb el temps, i en tot cas deixo obertes aquestes reflexions i després de la Raquel podem continuar parlant i, bueno, i fer intercanvi. De part meva, moltes gràcies.